Hola, sóc Cristian Negre. Mireu, això que us ensenyo, que teniu una imatge en gran a la pantalla, és un joc de cartes, jo el tinc imprès i enfundat amb unes fundes de plàstic. Són unes cartes en què hi ha 44 invents, descobriments relacionats amb la tecnologia, evidentment, de la història de la comunicació. D'acord? I n'hi ha des de l'antiguitat prehistòrica, pràcticament, a moments relativament propers. A cada una d'aquestes cartes, a davant, doncs, hi ha una imatge que la representa, una descripció, i a la part de darrere hi ha exactament el mateix, però posa la data en la que es va inventar o es va descobrir, depenent, no? Aquí tenim Creative Commons, aquí tenim un tubo dels raigs catòdics, aquí tenim, per exemple, Snapchat, tenim ARPANET, tenim Polaroid, Sputnik, personatges com John Logie, Bert, o Radio Liberty, o els jugadors i els trobadors, i així fins a totes. Aquestes cartes formaven part d'una ludificació per una assignatura de quart d'ESO. I a mesura que els nanos anaven superant, doncs, tota una sèrie de reptes, projectes, adquirien aquestes cartes i de mica en mica anaven construint aquest timeline, aquest joc que funciona de la mateixa manera que el timeline original, en el que l'alumnat ha de construir una línia de temps cronològica, primer proposant la posició de la carta en l'eix sobre la taula i després comprovant si és correcte girant la carta. Això permetia que entre ells, doncs, es anessin exposant aquesta informació i anessin raonant sobre la possible posició i anar identificant quins són, doncs, aquests descobriments i què han aportat en el desenvolupament de la cultura tal com la coneixem avui en dia. Us ensenyo com podeu aconseguir aquest joc. Està publicat amb llicència també de Creative Commons, per tant la podeu modificar perfectament o utilitzar lliurement, i amb l'única condició que, si ho feu, doncs, la seguiu compartint amb la mateixa llicència, i així anem creixent i anem aprenent. Vinga, som-hi! D'acord, doncs, quan feu clic a l'enllaç que trobareu aquí sota del vídeo o a la publicació de Twitter o a la meva pàgina web directament, anireu, trobareu un enllaç que us portarà una presentació de Google Slides. Això és un joc que se'n diu Print and Play, vull dir que està preparat. El pots imprimir, el pots retallar, muntar, jo els poso unes fundes de plàstic, de fet no ho faig jo, ho fan els alumnes, així els faig partícips de l'experiència. El que sí que em porto són els documents impresos, i de mica en mica construïm aquest joc. I el que fareu, quan trobeu l'enllaç, anireu a aquesta pàgina que us demana si voleu fer una còpia. En el moment que feu una còpia, aquest document formarà part ja de la vostra Drive. D'acord? Per tant, ara estic esperant a que el meu Drive reaccioni i vindreu a aquesta pàgina. És un document que he fet jo, que he modificat i que he anat construint i que està preparat per imprimir. D'acord? Per tant, aquí les primeres, doncs, hi ha unes instruccions bàsiques, i si us hi fixeu, aquí trobareu cada una d'aquestes cartes que, doncs, podeu treure, podeu afegir, podeu modificar. Pot ser que trobeu algun error, procuro que no n'hi hagi, però la perfecció no és la meva virtut. I, per tant, el que podeu fer, doncs, senzillament és apropiar-vos-el, gaudir-lo, i fins i tot el podríeu utilitzar per qualsevol altra assignatura. Per tant, jo insisteixo sempre el mateix. M'agrada compartir les coses. Si algú ho fa servir i me'n fa 5 cèntims, doncs fantàstic. I sobretot us convido a que, si feu modificacions, doncs els sigueu compartint de la mateixa manera. Ja veieu que és molt simple, totalment editable, i endavant. Sobretot, bon any nou, que vagi molt bé.